Josep Maria Joan i Rosa i Pilar Casademont del Museu del Joguet i Pere Pedrosa i Margarita Pierra del Museu de la Tècnica han rebut la Fulla de Figuera de Plata al Mèrit que atorga l'Ajuntament de Figueres. En un acte celebrat al Teatre El Jardí s'ha reconegut la tasca cultural d'aquestes dues parelles de col·leccionistes. Figueres està orgullosa i se sent molt orgullosa de la seva pluralitat, de la seva fesomia absolutament diversa, però també de tant en tant donant-nos el plaer d'honorar i reconèixer gent de casa. Estarem tots d'acord que és un motiu de doble satisfacció, perquè vol dir que de costat a la immensa alegria i a la joia que ens dona que gent d'arreu del món vulgui viure amb nosaltres, no és menys veritat que els de casa són gent molt valuosa que han fet moltes coses. En Pere, exalumne de la Salle, la Margarita, exalumne del Muntaner, i en Josep Maria i la Pilar a les franceses i després a la Salle. Per tant, de casa, i de casa havent fet coses i coses molt importants. Bé, s'ha dit, i jo crec que us en hem d'elogiar com a ciutat, persones curioses, persones viatgeres, persones enamorades del col·leccionisme, persones sempre emprenedores. Finalment, però, jo em sembla que hi ha un aspecte que és el que, com a alcalde, em correspon d'agrair-vos, interessadament també, perquè espero que a partir de demà ho seguireu fent igual de bé que ho heu fet fins ara. I és que gràcies a vosaltres podem presumir que la ciutat de Figueres és una ciutat creativa, una ciutat de cultura, una ciutat de museus, i museus que no els concebem com cementiris d'obres d'art, sinó museus plens de vida que diàriament ens provoquen i ens conviden a fer-hi coses. Els premiats han agraït les distincions després que relatessin les seves aventures per posicionar aquests equipaments. El crític d'art Daniel Giral Miracle destacava la projecció del Museu del Joguet inaugurat l'any 1982. I això no queda aquí. Això no queda aquí. Aquestes exposicions han corregut pel món, han corregut per moltes ciutats de Catalunya i pobles, han anat a Taipei, han anat a Taiwan, han tingut en revistes alemanyes, sueques, noruegues, americanes, els seus articles i la seva ressò internacional, el qual fa que avui en dia, quan visites Figueres, no saps si començar per el Museu de Baix, o pel Museu de Dalt, o pel Museu de Dalt i el Museu de Baix. Respecte a aquesta fulla, volia dir-vos que no sabem ben bé si ens la mereixem, no ens ho havíem imaginat mai, no? Però en tot cas repetim la nostra gratitud a l'Ajuntament de Figueres per aquesta inestimable i per nosaltres transcendental honor. També pensem que si Figueres té un magnífic Museu del Joguet de Catalunya és gràcies a l'entusiasme i al treball de moltíssimes persones, de molts amics i de molts col·laboradors. Pere Pedrosa parlava del tarannà dels seus pares, que van fundar el Museu de la Tècnica l'any 2004. Són dues persones extremadament senzilles. Són dues persones que tenen la particularitat de que trenquen la regla matemàtica. 1 més 1 no fan 2. En aquest cas, 1 més 1 fa 1. I després, finalment, hi ha una altra virtut que, diguem, és encomiable en el cas d'ells, que han hagut de viure tant i tant, i sempre en un món tan convuls, tan obert, tan internacionalitzat, i en el qual s'hi han vist abocats per la feina que feien des del punt de vista del sector empresarial en el que estem, que és la senzillesa. Era impensable, quan vàrem començar amb la primera màquina, que poguéssim arribar a on hem arribat i tenir l'orgull de tenir aquesta fulla, que n'estem molt orgullosos. Res més i moltes gràcies a tothom. L'acte ha comptat amb l'actuació musical del trio format per Joel Riu, Frederic Descargues i Massimo Mameli, interpretant música de pel·lícules.